Aquesta és una de les cartelleres més antigues que tenim. És del 16 de novembre del 1902. Trobem, per una banda, informació pràctica, com el carrer, els preus de les entrades, i després tota la informació de les pel·lícules que es feien, amb frases publicitàries. Amb aquestes cartelleres tan característiques, els cinemes catalans informaven de la programació ara fa un segle. En aquella època era habitual veure diverses pel·lícules en una mateixa sessió, que durava entre 4 i 5 hores, en la qual també hi tenien cabuda diversos espectacles teatrals i noticiaris de l'època. Es passa la nevada del divendres, el descarrilament en el pont de la Noguera... La Filmoteca de Catalunya conserva un miler d'aquestes cartelleres, ja digitalitzades però no transcrites, fet que facilitaria la seva recerca online. La tipografia de l'època, però, no permet automatitzar aquest procés i és per això que s'ha fet una crida als ciutadans perquè introduïm al sistema tot aquest contingut de manera manual a través de la iniciativa Transcriu-me. Comencem per la part de dalt, es transcriu tal com surt, si surt en mayúscula, en mayúscula, si surt en minúscula, en minúscula, si hi ha una errada de picatge es deixa tal com està, i si hi hagués alguna paraula en vertical es posaria al final del tot. Pensàvem que duraria uns 6 mesos i en un mes portem més de la meitat. O sigui, la participació ha sigut molt més alta de la que nosaltres pensàvem i la gent suposo que li està agradant perquè continuen. Ahir en vam arribar a 90. Un cop el contingut estigui disponible a la plataforma, tothom qui ho vulgui el podrà consultar i conèixer així un fragment més de la història cinematogràfica local de principis del segle XX.